Bona tarda, buenas tardes. Benvinguts a aquesta Universitat Autònoma de Barcelona una vegada més. Gràcies per haver vingut fins aquí i espero que l'acte, espero que sigui un èxit d'acte, perquè avui el que fem és reconèixer la feina feta de molts estudiants. Evidentment, jo crec que són un gran encert, perquè és un sector de la població complicat, que són estudiants que venen de famílies amb dificultats i són estudiants escollits des del batxillerat com bons estudiants, o sigui que és talent, no? I els que entren amb notes molt significatives. Tots i cada un de vosaltres sou sobradament coneguts i conegudes del programa de les beques Salari Ítaca, i jo diria que és un d'aquells programes que és tècnicament perfecte. A nosaltres ens fa moltíssima il·lusió avui recuperar aquest acte de lliurament d'aquestes beques Salari. Començarem cridant a les persones. Judit Carmona Martínez. Clàudia Díez Gómez. I el programa Ítaca, en aquests moments, ells estan interessats en estendre'l i ens demanaven si nosaltres estaríem disposats a explicar-lo i a difondre'l. Evidentment, nosaltres hem dit que sí. El Santander està molt orgullós d'aquest programa. Primero de todo, me gustaría agradecer en nombre de todos mis compañeros y de mí el habernos concedido esta beca. La beca Salario Ítaca Banco Santander nos ha dado la oportunidad de poder dedicar más tiempo a nuestros estudios. Está muy bien pensado el que cada mes te den un salario, porque claro, no tienes que esperar a fin de año para tenerlo todo, sino que te puedes ir organizando mejor. Y pienso que debería haber todavía más becas como esta porque ayuda mucho a los estudiantes. Rebre la beca Salari Ítaca Santander t'obre moltes portes cap a un bon futur ple de dedicació i il·lusió. Quan la vam sol·licitar ja érem conscients dels privilegis i les oportunitats que t'ofereix una ajuda com aquesta. Podem considerar aquesta beca com una inversió cap al futur. Doncs, bueno, molt orgullós, perquè pensar que és una beca que t'estan donant per un treball que has fet durant molts anys, sobretot al batxillerat, doncs la veritat que et reconforta molt, de veritat. Fa gairebé 4 anys vaig ser l'encarregada d'oferir aquest mateix discurs de principi de promoció, un discurs d'agraïment en nom de tots els meus companys. Va ser tota una sort. Jo quan feia batxillerat estava molt preocupada per no poder estudiar, hi havia una situació econòmica difícil i tenia molta por, ho passava fatal. Aleshores, quan vaig sol·licitar la beca i me la van donar, realment estava eufòrica, em sentia molt, molt agraïda. Vosaltres, que heu fet molta feina i evidentment doncs, us ha costat molt, segur que vosaltres ho sabeu millor que ningú, per tant, en nombre de l'Autònoma, també del Consell Social, moltíssimes gràcies a Matías i tot l'equip de Banco Santander. Us desitjo molta sort. Gràcies. És la coherència de la universitat, no? És a dir, aquesta és una universitat pública, és una universitat que el seu somni seria doncs, que poder acollir a molta gent que demanda els nostres serveis i a més doncs, amb circumstàncies probablement millors de les que estan, puguem donar un bon servei. Les beques Salari doncs, és un bon pas. Tenim el Banc de Santander que ens ajuda, això sí que és molt i molt important. Jo crec que és una gran cosa. Per mi és un dels events més importants de l'any. Esta es una universidad excelente por múltiples razones. Habéis sido objeto de un proceso de selección. Estáis aquí por una razón fundamentalmente de mérito. Por lo tanto, debéis estar pues, muy orgullosos de tener estas becas porque os las habéis ganado. Esta universidad puede contar con el banco para seguir desarrollando en el futuro estos programas Ítaca, que son muy emblemáticos de esta universidad y muy emblemáticos también el esfuerzo que el Santander quiere realizar en favor de la educación. Enhorabuena a todos. Las líneas que desarrolla Santander Universidades, muy en primer lugar, está todo aquello que tiene que ver con una E, que llamamos la E de equidad.
Es decir, que las becas lo que están promoviendo, obviamente, es la igualdad de oportunidades para estudiantes que tengan capacidades, pero que tengan algunos problemas de recursos para poder acceder a la universidad. Y nos estamos volcando en esa dirección. Y para que se haga usted una idea, el año pasado dimos 80.000 becas. Entonces este programa encaja de becas Ítaca encaja perfectamente en una orientación de Santander dirigida a promover esta igualdad de oportunidades dentro de la educación superior. Una universidad pública, una universidad donde este es un lema fundamental. Lo que está ocurriendo con estas becas es que se nos está facilitando la igualdad de oportunidades, que vosotros habéis sido estudiantes y sois estudiantes con talento que os ha permitido llegar hasta aquí. Y espero que la universidad seamos capaces de ayudar a hacer crecer vuestro talento.